Ens hem reunit aquí la sectorial d'energia, alimentació i medi natural del procés constituent. El procés constituent té la idea de plantejar en una nova Catalunya doncs, com la volem organitzar. I tot el tema de medi ambient, de canvi del sistema econòmic, de l'alimentació, de l'energia, doncs l'hem d'organitzar. Hem fet una assemblea convocant a tota la gent que s'havia adherit al nostre manifest. La idea és desenvolupar el punt 7 del manifest. És la primera, és la inaugural, hem fet 4 grups de treball, hem explicat una mica de què anava el tema i bueno, hem sigut 100 persones. Han sortit molts temes interessants. La idea és definir accions polítiques a partir de diferents temes. Hi ha temes de sobirania alimentària, de sobirania energètica, de cooperativisme, d'infraestructures, mobilitat, de conscienciació de la població. Canvi de model productiu i econòmic i social. I bé, aquesta ha sigut una primera, ara hem recollit els noms de tothom, estem definint temes sobre els que hem de tractar, estem buscant experts, associacions que ja hagin fet feina, després també hi ha tot un tema d'accions, perquè el dia 30 hi ha accions per tot el territori i, per exemple, aquí al Poble Nou ja es vol fer una acció davant de la Torre de les Aigües. El Poble Sec i Sants volen fer una cosa davant de les torres de Fecsa Endesa. Badalona, que també ens cau una mica a prop, a la Serra de Marina, que també tenen una línia elèctrica que, bueno, que té alguns problemes. I bé, és un inici i esperem arribar a sintetitzar molta feina, moltes accions a fer, moltes idees polítiques per desenvolupar, per arribar a trobar una Constitució que ens agradi, que pugui fer que la nostra societat sigui més còmoda, més agradable i més, més oberta a tothom. Bueno, ara el que cal fer és la feina, no?, d'animar tothom que participi, que tothom hi té veu, que entre totes hem de construir la nova Catalunya, no?, la República Catalana del 99%, i bueno, que qualsevol tema que es vulgui tractar segur que es pot incorporar, que estem oberts a nous temes i a noves idees. I ara el que cal fer pues, és posar-se les piles, no?, i fer la feina, que és el que, bueno, el que tots volem, que després surti alguna cosa consistent. Hi ha un correu electrònic, no sé, per contactar amb nosaltres, que és ecologisme@processconstituent.cat. Bé, hi ha molts temes a tractar, però avui ens hem dividit en 4 grups. Un era l'energia, que semblava que era molt evident. L'altre era alimentació, aigua i medi natural. L'altre era sistema productiu, que entren les cooperatives i, bueno, i la lligam amb totes les infraestructures. I l'altre era empoderament, però que també hi entra la conscienciació social, l'urbanisme, la reestructuració de la societat, més des del punt de vista de cada un de nosaltres.